Marta i Javi, per fi ha arribat el vostre dia. Per fi, un aplauso. El gran dia de tots els que estem avui aquí, que som molt afortunats de conèixer-vos i formar part de la vostra vida. Felicitats. Marta, i tu? Què recordes? Recordes aquells nervis del principi? Aquells primers Sant Jordis a Barcelona? Els dubtes, la tristesa per la distància, l'emoció de començar algo nou? De l'alegria de totes les teves amigues de saber que sí, que per fi havies trobat la persona que et feia feliç al teu costat. Javi, ¿te acuerdas la magia que han tenido siempre los carnavales? Jo recordo tot això i tots els grans moments que han vingut després. I a pesar de que els principis mai han sigut fàcils, mireu ara tot el que heu construït, confiant plenament l'un en l'altre i donant una gran prova al món de que l'amor existeix. Espero i desitjo, Marta i Javi, que sigueu superfeliços. Enhorabona! Qui ens anava a dir que aquestes dues persones que durant tant de temps jugaven al gato i al ratón acabarien avui aquí sentades? Qui ens anava a dir que aquell secret que cap dels dos s'atrevia a confessar ens uniria en el dia d'avui?